La industrialització va tenir un fort impacte en el territori. Possiblement sense l'existència de les colònies de riu, sense el desenvolupament de Terrassa, de Sabadell, de Manresa, de totes aquestes poblacions, Catalunya hauria sigut un territori despoblat, com hi ha molts en aquests moments a la resta de la península ibèrica. Un altre element important de l'efecte va ser el de fomentar uns oficis. Per tant, va ser un espai de formació i també uns espais de sociabilitat, com ho mostren l'existència de corals, de cooperatives. Masquefa era un poble pagès, l'home treballava la terra i les dones venien aquí a la fàbrica a treballar. Llavors era un complement econòmic per les llars. Rogelio Rojo, un empresari català, decideix obrir una fàbrica metal·lúrgica a Masquefa. L'any 2000, definitivament, la fàbrica tanca, que és quan l'Ajuntament l'adquireix. Se li volia donar un caràcter cultural, social i d'oci. Va fer el que va ser la sala polivalent, després el Centre Tecnològic Comunitari, el que coneixem com el CTC, després va sorgir el Casal de Joves, la biblioteca, l'arxiu i hi ha una sèrie de locals dependències que s'utilitzen les entitats de Masquefa. El recinte de l'Escola Industrial va tenir una repercussió durant la seva construcció, en tant que s'estableix en la trama del recent Eixample Cerdà. Té una arquitectura de caire noucentista, de caire premodernista, on l'estructura està construïda bàsicament en maó i en pedra, materials tradicionals de l'arquitectura catalana. Especialment l'edifici del Rellotge pren com a mostra la tipologia de fàbrica manchesteriana. Els arxius són cabdals per obtenir documentació que ens permeti el coneixement de com han evolucionat, de com han sigut els edificis, no només industrials, sinó tot tipus d'edifici. És bàsic la consulta de l'arxiu, és bàsica la documentació que allà s'hi custodia i és bàsic entendre el procés que aquesta documentació i que els propis arxius tenen en la repercussió de la recuperació d'aquest patrimoni. El fet de tenir l'arxiu aquí a dins d'aquest recinte és un valor afegit a la memòria històrica i local de la vila. I és una manera d'apropar-se a tots els vilatans. És un dels edificis històrics i patrimonials més importants que tenim a Masquefa i va ser declarat bé cultural d'interès local. Una qüestió és salvar fàbriques, fer-ne museus, i l'altra qüestió és si tenim arxius d'indústria. S'ha d'agrair tota la tasca que ha fet la Diputació, primer amb l'Arxiu General i especialment amb tota la tasca que ha fet la Diputació ajudant els ajuntaments a tenir uns arxius endreçats. La història sempre ajuda al present si sabem llegir-la.